global, l'important, el gros de pes de quilos de, que se produeixen, rojo palabras, canino, rojo caldet i galta roja. El galta roja, una, és el autòcton d'aquí, amb ell podem fer moltes de coses, és a dir, supercot sec se fa amb ell, llavors té, l'únic que té espinyol dolç, és a dir, que és com una mel·la, i a nivell gustatiu. A nivell gustatiu és preciós, perquè té un puntet d'acidesa. El galta roja normalment ve per Sant Joan. Bé, la fira de supercot, el dia 16 de juny, nocturna, i començarà a Ventura Varies primers de les zones més primerenques, perquè l'avantatge del nostre terme és que és com un ventall, que comença per una zona que madura més aviat i anant voltant. El supercot de Galta mos preocupa que siguent autòcton i el canvi climàtic que ja mos afecta, no li passin les hores de fred per desenvolupar el fruit. Llavors, sí, avança la deterioració de les menys hores o realment ens haurem d'anar destinant un altre camí a una zona concreta, sí que serà productiva, però la resta no.